Què passa, Ferracotxe? Què passa, Ferracotxe? Què passa? Doncs sí, va passant el temps, el rellotge va fent tic-tac... I els telèfons que segueixen sonant mentre en Jair Domínguez s'endinsa una setmana més a Foro Coches per explicar-nos què s'hi cou allà dins. Nois, anem amb un tema una mica... Ja hem parlat de política, llibertat d'expressió, coses molt denses. Sí, sí, cerveses, una cosa... no t'anem a parlar. Home, ostres, molt complicat. Tocat temes molt importants a Foro Coches. Sí que és veritat. Avui, per això, una cosa més lleugereta, que és divendres, vinga, una cosa més lúdica. Un senyor que entra i fa una simple pregunta. Diu, ¿cuál es la mayor gilipollez que habéis comprado? Està bé, està bé. Està molt bé perquè... Tots una vegada o altra hem comprat alguna cosa que dius, quina xorrada. Això és pregunta de la caixa dels trons, gairebé. Sí, sí, mira, ja ens estan donant idees. Una mica, però crec que Foro Coches va més enllà perquè volen prendre el pols de la societat, no? Fantàstic. No saber què passa a Espanya, perquè a vegades pots explicar la crisi econòmica d'un país a través de les gilipollades que ha comprat la gent, no? I tant que sí. Diu primera... molt de tu les coses que compres. És la primera pregunta que ha fet en Tsipras, o el tio aquest tan fort, el ministre d'Economia, no? En Yanis Varoufakis. Pagafantis. No sé com es diu aquest tio. Ves fent broma que un dia d'aquests vindrà de visita a Barcelona i vindrà a buscar aquest senyor. Perdona, i aquest tio em fot un cop de puny que m'envia al segle XVII, eh? Sí, sí. Que està molt fort, aquest paio. I la declaració et surt positiva, eh, per això? Sí que és veritat. De tantes ajudes que necessites després. Va, per favor. Escolteu, bé, hi ha hagut respostes massives. A Foro Coches hi ha molta gent gilipolles o que ha comprat gilipollades, no? Sí. És la conclusió que podem extreure. El primer que respon, i això li farà molt mal al Xavi, diu, un palo de selfie. Oh! Mira. Amb lo bé que va, si fem totes les gigafotos del programa amb és aquest veritat, pal de selfie. Ara a la publicitat ens en farem una amb vosaltres, eh? Gigafotos, fem. Ja ho sé, però sí, crec que... Si surt molta gent és una gigafoto. Clar, si són més de 3 persones és gigafoto. Ja és gigafoto. Home, passes de selfie a gigafoto, no? Com anava això? Sí. No me'n recordo. Però, en fi, a part de tu i el Gerard Romero, crec que ningú li dona una utilitat ferma al pal aquest, no? S'ha d'acabar d'instal·lar el seu ús i veurem més pals de selfie, crec jo, eh? Sí, i fins i tot gent que se li implanti el braç, no ho descarto, eh? O el pit. Ui, com clavat aquí entre les costelles, saps? El pal, i així ja surts tota l'estona, tu, al mig, centrat, ben posat. I pots sortir, i se't veuen els braços. Ostres, està molt bé! Està molt bé, clar, pots aguantar coses amb els braços. Bueno, en fi, anem a veure més coses. Un pal de selfie. Sí, bastó. Sí. Primera gilipollada que diuen els amics de Foro Coches que han comprat. A veure, jo llegeixo i vosaltres després decidiu si és gilipollada o no. Per exemple, un senyor diu... Un cacharito que valía 7.000 pesetas y que en la época de la electrónica cara y del almacenamiento más caro todavía permitía pasar las tarjetas compact flash de las cámaras de foto a un disco duro externo sin usar un PC. Oh, carai, sona bé, eh? No en té res, però això es veu... No. És una parella, ha sigut una gilipolla, 7.000 pessetes, déu-n'hi-do, eren diners en aquella època. Sí, home, i tant. Un altre senyor diu... Un mando de la TV del vecino con alcance. Por lo menos, es una risa apagarle la tele del vecino. Y verle cómo se mosquea. O sigui que si vols canviar de canal amb aquest comandament, t'has d'anar a casa del veí, no? Sí. Perdona, que quiero poner la TV3 i haig d'apretar des d'aquí, perquè si no te'l canviaré a tu. Sí, és una cosa terrible. El tio està allà amb la tele apagada, va apretant i va sentint cagar-se en tot en el veí. Us en recordeu quan hi havia rellotges, que també eren comandament a distància? Ui, això va fer molt de mal a classe. I tant, ho prohibien a classe, perquè si no el professor t'estava explicant no sé què a la tele, li canviaves el canal o li pagaves. Té un escàndol. Allò era de veritat quin escàndol. Això fèieu a Badalona. Sí, noi. Sí. I a Figueres, sí. Era Badalona i Figueres, ciutats agermanades pel quillisme a classe. S'ha de parlar d'un nou agermanament, eh? Ja en parlarem, Quim, d'això, amb els alcaldes respectius. Jo ho tinc més fàcil que tu. Sí, jo ja anava a parlar amb aquell senyor. No, dic perquè com que és tan alt que no em sentirà. No, clar. I li arribarà la informació que li intenti traslladar. Va, un altre senyor diu... Una brelatas con forma de polla de madera. Llàstima que no hagin posat foto, de veritat, perquè... Sí, n'hi ha molts, eh? Jo em vaig veure que t'estimen. Què dius? Sí, i de diferents tamanys. Ah, sí? Què dius, Candela? Sí, de veritat, estan amb molt... Tu te passeges per Lloret... I venen obre llaunes en forma de membre viril. I del tamany que t'agradi més. Molt bé. Segons la teva mà. Sí, clar. Clar, necessites un de ben gros. Ara us busco una fotografia. Ostres, molt bé. O sigui, que passejant per Lloret et passa això? Sí, sí. No hi havia prou coses rares a Lloret? O sigui, cada dia també pots... És el típic souvenir de Lloret.
Això a Baqueira no ho trobes, eh? No. No, no. No, no. Com són els obrellaunes de Baqueira? Esquís. Ah, esquís, molt bé, pals d'esquís. Taules sí. De surf... Tu deus ser un imbècil, no? No. Telecadires. També. Per obrellaunes. O un home al cap del rei, perquè el rei hi va molt, clar. I tant. Bueno, o bé, amb un altre senyor diu... Un mechero antiguo, en plan una mecha grande con una piedra al final. No sé en què estava pensant quan compré esa mierda. Ho recordo, això, eh? Sí. El fil aquell, que anaves rascant així, una mica cromanyon, fins que s'encenia la metxa i podies encendre la cigarreta. Sí, senyor, era fatal, fatal. No, fatal. Era com un cipo de pobres, no? Més o menys. Sí, senyor, sí, senyor. Cipo ai, mostres de la boca. Veus? És que al final tot s'encomana, Xavi. M'estic tornant un classista de por. Va, un senyor diu... Un delantal con tetas. Això fa riure el primer dia, eh? Sí. I per fer-se la foto. Després, sí. Quan estàs sol a casa amb allò posat, dius, no, com m'haig de veure? Sí, exacte. I no aneu a fer un càsting per treballar a Bulli Foundation amb un delantal amb tetes, eh? Potser li fa gràcia al Ferran Adrià, però... Sí. Abans, mira. Per això, em sembla que ha de fer un càsting d'arquitectes, al Bulli Foundation. Sí, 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 i de jutges. També, també. Nois, va, un senyor diu... Ostres, parla una cosa, de veritat, és que afegeix foto, eh? Diu... Un rebobinador de DVD. Posa una foto d'un aparell que posa DVD Rewinder, eh? Sí, sí, sí. O sigui que és una, bueno, una broma, però, escolta, estava molt ben fet i m'ha fet pensar una mica. Era molt divertit. El que sí que havíem tingut, no sé vosaltres, era el de VHS. El de VHS. Per no gastar els capçals del teu vídeo. Sí, sí, sí. En forma de cotxe havia tingut sí, jo. Sí, i a més l'havies d'aguantar tu mentre rebobinava. No s'aguantava sol. Oi que havies de fer com si fos una mena de mini-pimer. Sí, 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 sí. La merda. Una picadora Molinex, doncs, amb cintes de VHS. Bueno, de veritat, crec que es va escriure La insoportable levedat del ser després de rebobinar unes quantes home, cintes de vídeo. Home, és que es passava amb una bona estona, és rebobinar que era, allò. Era ridícul, era ridícul. Vinga, un senyor diu... Un Tamagotchi de los chinos. Cuando lo abrí, no funcionaba. Ah, ja li van vendre mort. Li van vendre mort. Això ha passat alguna vegada, que te'l venen mort, eh? No, és que no està escrit en lloc si vivo o muerto. Ho has de preguntar. Clar. Està viu o està mort el Tamagotchi? Perquè llavors no se t'encén. Perdona, és que has de demanar la partida de naixement? Clar. Que diguin que està viu? Són els pares, qui són? Clar, d'on ve el Tamagotchi? No és pas fàcil, això, eh? Quina bogeria ens va agafar tots plegats amb el Tamagotchi, eh? Sí, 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 sí. Bueno, ara fem amb altres aplicacions, però vaja. Al meu institut et picaven si tenies un Tamagotchi. Ah, sí? Jo no me'l vaig comprar, perquè deien que era com una cosa de nenes. Ah, sí? Sí, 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 sí. Vaja. No, no. Els com has crescut, no Jair? Sí, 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 sí. No, home, duríssim. Per duríssim. Això? Jo, bueno, el Bronx. Va, el trauma de no haver tingut un Tamagotchi. Ara no. Ets gran i pots tenir. Mira, sí. Pel teu aniversari te'n regalarem un. Clar, aquest és el problema, de no haver-lo tingut de petit. Mira, doncs ara podré tenir un Tamagotchi. Crec que hi ha alguna aplicació. La llista de regals de l'equip. Tamagotchi pel Jair. Un libro de Furbo de Catalunya. Això ja en tinc un, ja en tinc un. Ja li vam regalar un d'aquests. Vinga. Un senyor diu, una bombilla USB que al connectar-la al portàtil brillava con luces de todos los colores. Ah. 20 euros. I a més, per què serveix això? No, per res, absolutament. Estàs treballant allà amb una discoteca en marxa, no sé, és una cosa molt estranya, desconcentra fins i tot. És espantós. Va, nois, el top 3, el top 3, eh? El número 3, una figura d'un Jesucristo bailarín en un chino. No, se m'acut res. Escolta'm, que tu qui et diu que Jesucrist no ballava? Home, si era tan proper, la gent se l'estimava molt, el tio doncs, també el durien fer una rotllana i ell es marcava uns passos. Ostres, t'imagines, clar, però abans o després del discurs aquell de... Dels pans i els peixos? Déu nostre senyor, perdona. Els peixos. No! Estem especulant perquè la Bíblia no s'explica tot. Tampoc. No, home, no, per això mateix. Vull dir que potser s'ha perdut algun evangeli que és Jesucristo bailarín. Clar. No. Mira, per fer un poco más ameno todo este rollo de los olivos. Va, i un altre... Que no hagués estat el primer, va fer un moonwalk sobre l'aigua, eh? Sí que és veritat. Sí que és veritat. O sigui, que un respecte. Respecte. Nois, en el número 2, un senyor que diu... Unas gafas para ver la tele tumbado. No es que sean inútiles, es que no tengo tele en la habitación. Que deuen fer alguna mena d'efecte mirall sí, pel sí, qual estàs estirat i segueixes veient. Sí, senyor, són com còncaves, és per ser molt gandula, eh? I, com sempre, com que això és Forocotxes, sempre hi ha d'haver alguna referència malsonant. A la família? Diu, sí, home, sempre. Sempre un senyor diu, comprado no, pero alquilado a tu madre. Oi! No podia acabar d'una altra manera aquesta conversa tan interessant al Forocotxe sobre coses absurdes que han comprat els seus usuaris. Moltes gràcies, Jair! Bravo! Què passa? Què passa, Forocotxe? Què passa? Què passa? Què passa? Què passa?
passa?